Principis i finals és un poema on parla una noia, que diu així. Un temps vaig ser una noia de futur. Podia llegir Horaci en llatí, recitar de memòria tot quits. Però entrant en les coves dels adults em van caçar i vaig començar a parir els fills d'un home estúpid i cregut. Ara m'empleno el vas sempre que puc i ploro si recordo un vers de Keats. Una no sap de jove que cap lloc no és el lloc on podrà restar per sempre. També s'estranya quan no arriba mai aquell o aquella en qui trobar descans. Una ignora de jove que els principis no tenen res a veure amb els finals.